Bueno, heu provat vosaltres ja? Sí. Us heu posat amb... Sí. Bé, doncs, us sembla que comencem? Sí, i tant. Però seu, sisplau, seieu. Però sempre estem de peu quan parles. Ja, no, però avui ho farem diferent, perquè si no sempre faig igual. M'agrada canviar les coses. Com que és una sessió molt íntima, és molt familiar, perquè són... Algú s'ha donat de baixa, no és que no he passat llista. L'Emma, que la passarem al final, el Sergi López, de Aro, que està per aquí. No està, i el Sergi. Sergi ha tingut un problema amb la guitarra i... El Martí Romeu, podeu seure tranquil·lament, perquè ara faré una mica d'introducció parlada. La Lola... La Lola m'acaba ara d'enviar un missatge a sa mare que ja van vinguent. Estan venint. Sí. Van vinguent. La Berta Muixi. Diu, estem aquí ja. I la Berta Muixi? Oh, és el Ramon, i el Ramon està de viatge de concerts, perquè aquí... És la primera vegada que venen o ja heu vingut? Sí. No, o sigui, ja ens coneixem, no? Jo soc la Meritxell, la directora, el Pep és professor de guitarra i ella el Santi. I aquesta audició és com molt especial perquè és molt petita. Però tot i que sigui molt petita, perquè seran 1, 2, 3, 4 alumnes, 2 petits i 2 grans, jo els vull dir una cosa als alumnes, que també va bé als grans, però en principi va dirigit als alumnes. Emma, la major part d'alumnes tenen, els hi fa impressió, es posen nerviosos, els hi fa vergonya sortir a tocar. Sí o no? Bueno, les audicions, vale. Llavors jo els explico. Les audicions és una activitat psicopedagògica molt important, d'aprenentatge, de coneixement personal. Perquè sortint a tocar en públic ens exposem, clar, que els altres ens mirin. Llavors, la vergonya tapa, és com un globus, és una capa de la ceba que tapa la por. I por a què? Hi ha 2 tipus de por. La primera, que és molt fàcil d'entendre, és estàs en una selva, bueno, sí, estàs en una selva i arriba un lleó. Què fa el cos? Doncs activa tot el seu sistema nerviós per sortir corrents, per supervivència. És la por de la supervivència. Hi ha un incendi, surts, hi ha algú que t'ataca o et defensa o te'n vas. És una por de supervivència, és biològica. Aquesta por no és la que tenim aquí, perquè aquí hi ha algun perill de supervivència zero. Llavors, com és que tenim por a tocar en públic? Per què si no hi ha cap lleó? Llavors, la por, tot està explicat i estudiat, jo no m'ho invento jo, està més que estudiat per les ciències que estudien la conducta humana. La por que tenim a l'exposar-nos davant del públic, o les altres pors, les claustrofòbies, totes aquestes pors, que són pors reals, jo en cap moment diria que siguin imaginàries, són pors reals que la persona sent. Normalment el que tenim por és que si m'equivoco, ho faig en llenguatge per no entengui els pecs, si m'equivoco, què dirà el papa i la mama? O què dirà aquella persona que no conec? Llavors, és por al judici, perquè som una societat que donem molta importància al que els altres opinen d'un mateix. I en lloc de donar importància al que jo soc, al que jo val, al que jo he treballat, el molt que m'estimen els meus pares, el molt que segur que estic en aquesta escola, gràcies per tot el que tinc, doncs estem pendents del que els altres diran. Sempre el que els altres diran, l'aparença és tan important i no és gens important, perquè en el fons el que és més important és que el focus el tinguis mirant cap a tu, perquè si tu surts a tocar tranquil·la de que tu saps, el públic gaudirà moltíssim, perquè el públic pensa i diu el que vol. O sigui, no tens cap poder sobre el que pensa l'altra persona. Zero. No tenim cap poder sobre el que pensa l'altra persona. L'únic poder que tenim és el propi, el de la pròpia percepció de la meva persona, el que jo faig,
i la meva autoavaluació. Llavors, sortim d'un campó és por el que diran els altres. Llavors, com se supera això? Perquè clar, està molt bé, ara ja sabem que no és un lleó el que em fa la por, sinó és que tinc por a equivocar-me i què diran els altres, val? S'entén fins aquí? Els peques, m'enteneu? Que no hi ha cap lleó i que el que tinc por és que dirà el papa i la mama si m'equivoco? Això s'entén? Llavors, per poder vèncer, o poder... Vèncer ja no sé, perquè això ja depèn de cadascú, però per poder sostenir i conèixer aquesta por que tinc quan surto al públic, només hi ha una manera de superar-la o de sostenir-la, que és fent-ho. No hi ha més que fent-ho. És com si, sabeu que a les muntanyes i als rius l'aigua està molt freda? Heu anat mai al riu? O a la platja, al mes de maig, juny, l'aigua està molt freda, no? I vas posant els peus i dius, no sé si podré entrar, no sé si podré entrar, i fa molt fred, i no és una por, però en realitat és una por que si el meu cos no ho pot sostenir, doncs tindrà conseqüències. Però què fem? Doncs ens avancem i al final ens podem banyar i sostens l'aigua i al final ho acabes disfrutant, no? I amb la gana dels nadons igual, quan els nadons tenen gana i criden d'aquella manera és super desagradable, perquè s'ho passen molt malament els nadons quan tenen gana i nosaltres quan som grans també, o sigui, passar gana, però ens hem acostumat a sostenir la gana perquè sabem, hem après que al cap d'una estona podrem menjar. Doncs amb el piano i això, i tu que hi ha la guitarra, és el mateix, és aprendre a sostenir els primers moments de... per després fer-ho i fent-ho, la curva d'ansietat baixa i acabes al final i ja està. L'objectiu número 1 de fer audicions és tocar la peça de dalt a baix i si m'equivoco tiro endavant. Començar-la i acabar-la i sostenir la pròpia por o el que sigui, l'angoixa, perquè coneixent-la la podem integrar i integrant-la podem viure amb més confort personal. Igual això els nens petits no m'entenen, però segur que els pares ja ho expliqueu això a casa, però és com recordar-ho, que endavant sempre, estem aquí per aprendre això. Les audicions és una activitat, com he dit abans, superimportant pel creixement personal dels nostres alumnes, dels vostres fills, nets i nebots i amics. Dit això, com que són pocs, avui m'he pogut permetre una miqueta més de reflexió, doncs tenim 4 alumnes. Començarem, hem dit que és el Martí Romeu, no, sí, oi? Que toca la guitarra elèctrica, i fem un fort aplaudiment perquè així pugem...
Però aquí. Vale, Lola, vinga. Lola, vinga. exemples superbonics d'alumnes molt petitons que estan acompanyats pels seus dos profes, que són dos cracs de músics. Tant el Santi com el Pep són increïbles músics que fan, bueno, que els acompanyaments els heu sentit, són senzills, però aquest Harry Potter increïble, perquè no està ni escrit, que ell, i el del Pep igual, sonava a disc, de veritat. O sigui que moltes gràcies, Santi i Pep. I ara seguim amb dos alumnes més grans que ja toquen sols, que té molt de mèrit tocar sols. I ja tenim l'Emma, que ens tocarà... Ho vols dir-ho tu o...? No? T'estic posant, sí. Tocarà una versió que m'agrada molt, que és... Bueno, no sé dir, És a veure? For Riding Colors, Merry Christmas, de Mr. Lawrence. Estem fora de context, però és igual, perquè el tema és molt complex i si busqueu a internet el compositor és increïble que em toca. I ella hem fet aquesta versió i ella l'ha creat molt, aquesta versió, l'hem adequat perquè avui la pugui tocar i amb partidura i tot, vull dir que no és que estigui inventada només d'oïda. I ara la sentireu.
tancar aquesta extensa sessió. Tenim el Roger Sabrina al piano també, que ens expliqueu què fareu. Vale? Ah, l'equip de so. Si tocaré altre un disc.
han fet tots molt bé, no? Ah, que sí? A mi m'agrada acabar la sessió venint aquí tots i fem una foto de família, els alumnes i els profes, i així queda com un record molt bonic. Ho hem gravat pel YouTube, pel nostre canal ho penjarem, i que també ho podeu veure. I si veniu aquí, fem una foto profes i alumnes. Els fas tu, Eva, i la passes? Una mica més juntets, millor. Calor humano. Aquí. Si ens aplaudim. Que tingueu molt bones vacances de Setmana Santa. Bona Pasqua. Sí, diu, es van abraçar. L'ha fet molt bé, xaval, molt bé, tio. Has deixat, és? Després, ho he fet amb